Cap Ràdio presenta Crispetes amb Marcel Buisan. L'actualitat de les pantalles en un clic. Què tal un divendres més, un Crispetes més, al nostre espai de pantalles amb el Marcel Buisan. Què tal, Marcel? Bona tarda, com estem? Bona tarda, molt bé. Estic molt contenta perquè avui ens tornes a portar convidat. Tenim aquí a l'estudi amb nosaltres en Ramon Térmens, que estem molt contents que ens acompanyis, Ramon. Hola, què tal? Encantat de la vida. Perfecte. Bueno, jo, si us sembla, us presento una mica en Ramon. En Ramon és director de cinema, però també productor i distribuïdor amb la seva productora Sagarra Films. Des del seu debut amb el llargmetratge Joves, el 2005, codirigit juntament amb Carles Torres, ha seguit fent cinema al nostre país amb films com Negro Buenos Aires, Catalunya Uberales o El mal que els homes fan i La dona il·legal, aquest darrer que va guanyar el Gaudí a millor pel·lícula de parla no catalana el 2020. Avui ens va presentar el seu nou film, Societat Negra, que s'estrena avui mateix en cinemes a tot Catalunya. Sí, corregeixo, no vam guanyar el Gaudí, No. Vaja. No, vam estar... El que sí que tenim, que em fa, a més, molta il·lusió, que va ser la primera vegada que estava nominada una persona racialitzada, que és l'Abdelaziz Al-Muntasir, com a millor actor secundari. Després, l'any següent, ja crec que hi va haver algun més, però nosaltres vam ser els primers, o sigui, això sí. Que ara això em porta una pregunta, perquè ara mirarem el tràiler d'aquesta pel·lícula que presentes avui, moltes gràcies per ser aquí, que també ja hi ha persones, no sé si racialitzades, però és a dir, d'altres... Sí, xineses, sí. Xineses. Sí. És un tema teu aquest, és de marca. De que les persones racialitzades parlin català, és que, a veure... No que parlin català, és a dir, fer pel·lícules amb persones, doncs, de diferents països. Ha anat així, sí, ha anat així. Cada projecte... Sí, ha anat així, sí. I si lo situem a casa nostra, doncs sí, m'agrada que parlin català, que mos parlen en català. O sigui, el que jo trobo normal, moltes vegades vaig als llocs i la gent no ho troba tan normal, però per mi sí que és normal. O sigui, jo crec que la normalitat és que aquí qualsevol persona de qualsevol raça parli el nostre idioma, i ho fan, i existeix, i no m'he inventat res. Aleshores, en aquest sentit, sí, ho faig, sí. Meravellós. Societat Negra. Anem a mirar-lo. ¿De qué te has disfrazado? Tony Montana. ¿Qué? Scarface. Aquest criminal et portarà a la perdició. Vas prometre que ens deixaries en pau. Han reobert el cas de la sala a la sucursal bancària. El fiscal del cas és amic meu. Si el mantenen, et podré ajudar amb el teu soci. Què vols que faci? Vull que trobis on guarden els diners de tots els negocis il·legals que tenen. I necessito que ho facis mentre Gu Ying sigui a Barcelona. Així el podré enxampar. ¿Cuál es tu causa, hijo? Yo soy ladrón. Mi causa es no trabajar para nadie, no tener patrón. Qué vergüenza, hijo. Quick Casablanca and percussion. Entremos a esa tienda con 2 cojones, una pistola en cada mano. Buscamos el dinero, lo encontramos y lo robamos. A tomar pa'l culo la triada, a tomar pa'l culo la policía. Llegó la hora de reinar, chino. ¿Qué cojones estáis haciendo? ¿No sabéis quién soy? Dius que, Marcel, em deies que tu has tingut la sort de veure en preestrena. Exactament, ja l'he pogut veure i l'enhorabona perquè és un film molt ben dirigit, molt ben interpretat i molt ben fotografiat també. Moltes gràcies. Societat Negra és un thriller de cinema negre que veu dels clàssics del gènere, però també d'aquell policiac que es feia a la Barcelona als anys 60 i 80, recuperar una mica la Barcelona aquesta com a ciutat noir. Darrerament, però, la ficció en català sembla que té por a anar més enllà del drama o el realisme social. Com és fer cinema de gènere a Catalunya en aquest moment? Bé, doncs, a veure, cadascú planteja les pel·lícules que vol. És a dir, no hi ha una norma. Jo crec que quan més varietat, millor. O sigui, que si tothom fa les pel·lícules de la mateixa manera, doncs la cosa queda una miqueta pobra, però jo crec que hi ha molts directors i directores molt interessants, que guanyen premis a tota Europa i en aquest sentit amb varietat de temes. Els meus, doncs, a vegades són uns i a vegades són els altres. Sí que m'agrada aquesta espècie de thriller amb contingut social, una miqueta d'autor. És difícil, no sé molt bé com classificar les pel·lis que fem, no? Perquè realment no és 100% de gènere, tampoc és 100% les pel·lis aquestes de festivals. És un entremig estrany, però és el que em senta còmode. Intento fer un cine... La meva primera norma sempre és no avorrir.
sempre dic. Això és important. Sí. Jo vull que l'espectador, diguem, entri en la pel·lícula, que el sorprengui des de dos punts de vista, un temàticament i l'altre formalment, que no sàpiga què passarà i que no sàpiga com passarà. Aquesta és una cosa fundamental. I llavors, clar, estàs tot el rato amb tensió. I a més que els personatges siguin profuns, que siguin personatges que el vulguis seguir, vulguis saber què passarà. Tots, no? O sigui, tant els que són els bons de la pel·lícula com els que no són tan bons. Jo crec que tots els personatges tenen que tenir el seu recorregut. La pel·lícula explica els drames i les circumstàncies de tots ells. I bé, que l'espectador, la veritat és que les projeccions que han fet en col·loquis a Madrid, a Lleida, al FIT, a Tarragona, quan la van presentar, properament en farem bastantes per tot Catalunya i tal, doncs és una cosa que a mi m'agrada, perquè així pots copsar l'espectador. I l'espectador, realment, el primer que diu és que queda molt sorprès. I llavors ja és objectiu complert, no? Perquè aquesta és la primera norma, perquè quantes pel·lícules són sempre el mateix i no sé què, i vas a veure al cine i jo que sóc molt cinèfil i vaig molt, als 5 minuts i dic, bueno, ja sé per on anirà, i és com tot molt previsible. Ja no dic de les pel·lícules que són segones parts, terceres parts, remakes, que realment és que dius que ja sabem de què va, no? Jo vull que l'espectador disfruti, que oblidi tots els problemes que té a casa, que quedi enganxat a el que li estem explicant i que no sàpiga què serà el següent. Societat Negra explora la màfia xinesa a Barcelona, un tema que de ben segur que ens quedarem com, ostres, on ha penetrat aquest home? És una societat realment hermètica, és a dir, els coneixem poc, aquesta cultura i aquesta societat. Què és el que més t'ha sorprès del món asiàtic aquí a Barcelona? Sí, a veure... O ho has inventat tot i realment... No, perquè ve d'una novel·la. Ve d'una novel·la de l'Andreu Martín. Val? Bé, de fet, la meva primera impressió va ser aquesta, quan estava jo en un centre comercial, en una llibreria, i vaig veure... Em va caure el llibre als dits, no? I llavors vaig dir, ostres, una novel·la sobre la màfia xinesa a Barcelona, una miqueta la teva reacció, no? Vaig dir, ostres, això m'interessa per lo novedós. I efectivament, em va enganxar moltíssim el llibre. Llavors l'Andreu ell va fer la investigació. La veritat és que, en honor de la veritat, la investigació d'aquesta pel·lícula l'ha fet l'Andreu, perquè ell això ho treu de policies. A més, és així, ell els dedica el llibre, me'ls va presentar un dia, que vam fer un dinar, i bé, sí, existeix, o sigui, això és així. I el que em va sorprendre és que jo crec que tothom intuïm que hi ha coses estranyes en aquest món, entre cometes, però que no està explicitat. Sí que hi ha alguns reportatges de televisió sobre la màfia, que els he vist i tal, però mira, t'explicaré una anècdota que va ser bastant colpidora, que en el rodatge, quan estaven fent la localització, hi ha una tenda, que és les Modes Son, que és on hi ha tots el vestuari, que hi fan una venda al Port Mayor, no? O sigui, a lo bèstia. Són grans botigues. I en aquell moment hi ha una porta secreta a la pel·lícula, estàvem localitzant, obro una porta, això era a les 5 de la tarda, un dia qualsevol, i vaig trobar una gent jugant al mahjong amb una quantitat de diners brutal sobre la taula, que se'n van quedar tots mirant, i això que era un rerefons de la tenda, no? I vaig dir, hola, bona tarda. Tanco la porta. Tanco la porta, i quan la vaig tancar vaig pensar, ostres, em fa falta una taula de mahjong per la pel·lícula. I vaig tornar a obrir, t'ho juro, perquè els diners estem bojos. I dic, escolta... Com has dit, els diners estem bojos? Els cineastes. Els cineastes i tots els artistes en general ho estem. I llavors els vaig dir, necessito una taula de mahjong per la pel·lícula. No sé si me la podríeu deixar i tal. I a les seves mirades ja va ser... perdona. Foti el camp. No sé, que no s'ha entès de la nostra primera mirada. No va entendre veure cap arma, però no vas veure cap arma allà. No, cap arma. Però, a veure, no sé si era legal allò. Bueno, tens un càsting increïble d'actors catalans, però també d'origen asiàtic. Com ha estat treballar amb aquest repartiment? Sí, és un càsting heavy. Doncs, bueno, l'Alberto Joly és una persona que ja la vam anar a buscar de seguida, perquè és un actor d'origen asiàtic, molt bo, i era com el nostre prota.
Llavors vam fer un càsting de gent jove, per buscar, per exemple, la Peilan, que era difícil. És la xicota que al càsting surt fumant, tot atractiva ella. No em fa por res a mi. La Chacha Wan. No, a més... Està increïble, com vull dir, la seva interpretació és... En fi. I és un personatge femení empoderat, mai millor dit, amb tot el que és el poder. No? Ella ja veuràs que veu la pel·lícula, no vull fer spoiler, però la seva essència i la seva valor principal és el poder. No? Aleshores, sí, la Chacha va ser més difícil. La veritat és que el David Arribas va portar moltes noies que parlaven xinès, català i tal, però tenien poca experiència. Llavors eren més aviat models i no tenien experiència per interpretar un personatge tan complex. I llavors ella venia de Madrid, l'havíem contactat, no veia jo clar el tema del català i em va dir, vine a Madrid i em fas una prova en català. I vaig anar i vaig flipar. I vaig dir, uau! I llavors vaig dir, doncs, endavant, no? I sí. I després el que és l'Adrian Pang el vam anar a buscar a Singapur perquè buscava també un actor molt poderós i tampoc el trobava enlloc. I després sí, bueno, doncs hi ha una miqueta... Hi ha una escena que hi ha 4 actors, que un és de València, l'altre és de Londres, l'altre és de Singapur i clar, mola, no, això? Mola molt, perquè és la veritat de la vida, de l'existència que vivim ara. Han quedat coses importants, com per exemple, et preguntaves, Marcel, em deies, li preguntaré pel com m'ha estat escriure el guió. A mi m'interessa també molt saber això, la rebotiga de les distribuïdores, doncs ens ho hauràs d'explicar un altre dia. No, inviteu-me el dia que vulgueu. I tornes i expliquem... Torno. Diguem on la podem veure, ara, Societat Negra. On la podem veure? Bé, doncs a Catalunya bastantes localitats i a més jo espero que vagi en increment, no? A Barcelona doncs el cinema Girona, el cinema Esmaldà, es passarà també a l'Esplau, es passarà a Sant Cugat, etc. La pregunta... I posa la Filmin, no? Intentes que te la comprin a Filmin. Ja et dic, no vull obrir aquest meló perquè no tenim... Sí, a Filmin hi anirem, bueno, però potser a la millor Netflix abans, perquè l'última va estar a Netflix. Jo soc més de Filmin, però ja t'entenc. No, però, per exemple, a Filmin, ara La dona il·legal, que és la penúltima que vaig fer, doncs estarà aviat a Filmin, o sigui, estem ara enviant els materials i després de 3 anys a Netflix estarà a Filmin i tota la resta de la meva filmografia està a Filmin. Perfecte. Bueno. Marcel, gràcies per portar en Ramon, moltes gràcies. A vosaltres per venir. Molta sort, Ramon, amb la promoció de la pel·lícula. Gràcies. Totalment. Ramon Termens, un plaer tenir-te. Ens veiem divendres que ve a Crispetes.